Hola nois, benvinguts al canal de la comunitat catalana de Nintendo, Nintenhype.cat. Sóc en Mirenetu i vinc a fer el recordatori de que entre demà i demà passat, és a dir, de la nit de dimecres a dijous, Nintendo fa el Nintendo Direct després de les vacances, no? I sabem que durarà 45 minuts i sabem que hi haurà Mario Odyssey. Com hem estat comentant pel Twitter aquests dies, hem fet una enquesta de si volíeu que la comunitat estiguéssim en directe amb vosaltres, intentant explicar o intentant predir què és el que veurem en aquest directe tan llarg de 45 minuts. La idea és que demà a la nit, demà dia 13 de la nit, a partir de les 11, 11 i 10 de la nit, estar en directe, fer una mica de sobretaula, escoltar les vostres opinions, veure el directe una mica més solemne, no amb tota la comunitat en bloc perquè si no seria impossible, i a partir de les 12 de 3 quarts d'una de la matinada, lògicament, un cop acabat el directe, intentaríem copsar les reaccions de la gent que vulgui i aviam què ens poden presentar. Però res, nois, que sapigueu que demà de matinada heu d'estar tots a Nintenhype. Fins demà i moltes gràcies. Adeu!